Sou la llum que guia en l'oscuritat, perquè mai perdrem la nostra dignitat. Pues no és nou. I estic recordant-me dels atemptats dels anys 70 a la llibreria Sedimits. Però el que me pareix més trist és que en 40 anys de democràcia vagin aconseguir que aquests grups deixen d'actuar impunement. Des de l'esquerra independentista volem denunciar els esdeveniments que van tindre lloc el passat dissabte 2 de febrer, dia que celebraven la segona festa per la independència. Un atac feixista cap a qualsevol organització popular suposa un atac feixista cap als moviments de base i moviments assemblearis que treballen contra el feixisme. No es poden permetre aquestes actituds ni a la nostra ciutat, ni al nostre territori, ni cap a les nostres persones. Cal una resposta unida i una resposta contundent cap a aquestes agressions. El que ha passat és verdaderament intolerable. Aquestes coses passaven durant el franquisme, després també durant la transició, i continua passant ara perquè el poder públic, ni en aquell temps ni ara, feia cap detenció ni res. La democràcia que tenim és de molt baixa qualitat i si verdaderament volem creure que hi ha una democràcia, el poder públic deu actuar. Des de la Cívica Escola Valenciana de l'Alacantí volem manifestar el nostre rebuig i solidaritat als companys i companyes del Casal Popular Tío Cuc per els actes vandàlics i feixistes que van patir este cap de setmana passada. És intolerable que grups feixistes intenten matxacar i humiliar postures democràtiques i que a més fan una tasca a la ciutat d'Alacant tan important. No al feixisme, no a la intolerància, sí al València. No es pot permetre que grups neonazis, en simbologia neonazi, com la pintada de Cerdos No, que és un clàssic de tot el discurs contra immigrants, contra la gent d'esquerres, contra les persones que estan tractant de fer un món més habitable, se faça sense prendre cap tipus de mesura per a evitar agressions. Des d'Esquerra Unida rebutgem l'atac feixista que han patit els companys del Casal Tío Cuc i com no podia ser d'una altra forma estarem ahí amb ells en la convocatòria de la concentració contra els atacs feixistes. Como Comisiones Obreras en Alacantí y Les Marines queremos mostrar nuestro rechazo más absoluto, nuestra tolerancia cero ante estos ataques fascistas. Els membres del grup del Diluvi us convidem a totes i a tots a vindre el 9 de febrer a Alacant, a la plaça de la Muntanyeta, per condemnar les agressions feixistes que patí el Casal Popular Tío Cuc el passat 3 de febrer a la matinada. Perquè si ens toquen a una, ens toquen a totes. Pues en nombre del PCPE y de los TJC de Alicante expresar nuestro rechazo a la agresión fascista sufrida por los compañeros y compañeras del Tío Cuc y a llamar a todas y a todos a participar en la concentración. Cualquier agresión al movimiento obrero, cualquier agresión a la clase trabajadora, cualquier agresión a los compañeros y compañeras que luchan, es una agresión de todo el movimiento revolucionario, de todo el movimiento combativo y esperamos veros el sábado. Des del Casal Popular Tío Cuc volem denunciar públicament l'agressió feixista que van patir la matinada del divendres 3 de febrer. És una agressió plena d'odi contra tot el que la nostra associació representa: dignitat, justícia, memòria i cultura. Des del Casal Popular Tío Cuc entenem que les agressions feixistes no han de quedar silenciades ni minimitzades. L'agressió que hem patit ara nosaltres és una agressió contra totes les persones i col·lectius que treballen per la cultura, la participació popular i el progrés social. És una agressió de l'odi contra la solidaritat, de la incultura contra el coneixement i la destrucció contra la memòria. Per això, vos convoquem a totes a la concentració de denúncia que tindrà lloc el proper dissabte 9 de febrer a les 12 del matí a la plaça de la Muntanyeta. Perquè mai perdrem Ens la toquen a una, nostra ens toquen a dignitat i trobar una resposta per demà. Jo agafem l'herència que ens vareu deixar. Ei, la cara al vent, que se n'adonen que ja som el present. Ei, que quede